Hola a tothom. Bé, avui estic aquí davant de vosaltres per convidar-vos i per animar-vos a que participeu en el tastet de formació que ACRA ha organitzat pel proper dia 23 de febrer. La dolorosa experiència que hem viscut en l'any 2020 amb la gestió de la pandèmia ens ha demostrat d'una manera molt clara que la formació és un element fonamental per afrontar els nous reptes que la nostra professió trobarà en la gestió de les seves activitats. De fet, la formació que els professionals han rebut en la gestió de les activitats específiques de la Covid-19 ha estat un element fonamental perquè la magnífica feina que heu fet durant aquest any 2020 ens permeti gestionar la pandèmia d'una manera adequada, d'una manera professional i d'una manera molt ben orientada. Durant el tastet parlarem de quines són els reptes i les oportunitats que la formació ens dona per la nostra activitat professional del futur i estic segur que si participeu podrem entre tots crear un ambient en el qual puguem desenvolupar noves idees per fer que la formació sigui un dels elements de futur claus pel desenvolupament de la nostra activitat. Us animem a participar.